Hola, bon dia. Jo sóc Toni, el fill d'Eloi. He muntat aquesta carnisseria aquest estiu. He muntat una carnisseria normal i corrent com la de tota la vida. Tinc uns productes molt econòmics i ecològics. Entonces espero que vostès se passen per ací pel mercat i que proven els productes nostres a veure si els agrada. També estic especialitzat en carn de potro, molt bona, carn natural. Em dic productes ecològics perquè la ternera, igual que el corder, igual que el cavall, ve tratat menjant pinsos normals ecològics sense productes alterats de ninguna classe. Per això la carn jo la tinc com altres senyors, la tinc més roja i tal, però la qualitat és una altra i el preu és un altre, molt més econòmic, que estan donant fins a les grans superfícies. Està la clientificat, que la dona molt econòmica. Això és carn de pasto.